Bon dia, el meu nom és Lucía Pascual Martos i vaig a parlar de la meva localitat i les faenes que treballen les persones que habiten en ella. La meva localitat és Catarroja i com podeu veure té molts edificis, però no són tan alts com els de València, perquè la meva localitat és un poble i és més xicotet. A Catarroja, igual que a València, les persones creuem el carrer per les passos de vianants. Però anem en compte, primer hem de mirar si passa algun cotxe, perquè els cotxes també circulen per la calçada. Perquè puguem conviure sense accidents de trànsit. Aquesta és una senyal de stop i indica que els vehicles s'han de detindre completament abans de passar perquè no tenen la preferència en un encreuament de carrers. En la meva localitat, els habitants treballen en moltes faenes diferents. En el centre de salut treballen els metges i les infermeres. En la farmàcia, les apotecàries. I en el supermercat, les dependentes, que ens ajuden a trobar tot el que necessitem. Adeu, fins a un altre dia.